La CUP de Santa Eulàlia va recordar dijous el tercer aniversari del referèndum de l'1 d'octubre. Una desena de militants i simpatitzants de la formació es va mobilitzar davant la fàbrica. Els concentrats portaven una de les 8 urnes que el 2017 es van fer servir en aquella jornada històrica. Els concentrats van fer una votació simbòlica i van llegir un manifest commemoratiu i reivindicatiu. El text de la CUP va subratllar que s'havia de recuperar l'esperit i l'estratègia popular conjunta del referèndum. Animem els veïns i veïnes de Santa Eulàlia que van participar al referèndum i els que des de llavors ençà han vist minvats els seus drets a participar a les assemblees locals de la CUP, del CDR, de l'ERA i ANC i de la resta de partits independentistes. A continuar lluitant per tal que el vot que van fer l'1 d'octubre, però sobretot la seva actitud diària, la seva militància i la seva determinació ens porti a una república catalana lliure, justa i solidària. El record del tercer aniversari del referèndum per part de la CUP es va realitzar davant del Pla de l'1 d'octubre, nom amb què fa 2 anys es va batejar l'aparcament de la fàbrica, tot plegat amb mascareta i intentant respectar la distància social.